Els Encantats acompanya a la Irene, que és la dona protagonista de la pel·lícula, els primers 3 dies que passarà allunyada de la seva filla després de separar-se de la seva parella. Reina de las mudanzas. ¿Qué dios? ¿Has instalado ya o qué? Sí, bueno, más o menos. Estoy muy cansada, pero bien. Bueno, es normal, poquito a poco. El títol és una referència directa a la llegenda dels Encantats que explica la pel·lícula, que són uns éssers que viuen a les esquerdes de les roques i que només surten a estendre la roba i que si t'hi apropes et pots quedar també encantat, allà com atrapat en aquesta espècie de limbo. Quan vam conèixer aquesta llegenda en el procés d'escriptura del guió, ens va semblar com que sintetitzava molt aquest estat una mica de canvi de pell, no?, en el que està el personatge. Hola, mami. Hola, amor. He caigut en la bici nova. Quina bici nova? Mira, Guillem, vam dir que la bici li regalàvem als dos. Crec que la pel·lícula connecta molt si has viscut un moment de canvi important, activat per una ruptura del tipus que sigui, pot ser familiar, pot ser una pèrdua, pot ser un replantejament íntim, o sigui, aquesta cosa del dolor, d'haver de tornar a esbrinar qui ets, no? I d'estar totalment perdut i d'haver de connectar justament amb aquest dolor, que en un principi el que fem és fugir-ne. Crec que això és el que fa que la pel·lícula connecti amb més espectadors dels que haguéssim pogut imaginar quan l'estàvem escrivint. Hauria sabut de dir que pujaves. És que ha sigut molt improvisat. La teva mare, quan es mori, es voldrà enterrar amb el teu pare, no? Però és que aquí no hi cabem. La Laia arriba al projecte quan esbrino que ella és mare, perquè sí que és cert que volia que l'actriu protagonista de la pel·lícula fos mare a la vida real. I aleshores, coincidències amb la Isabel Coixet compartint un taxi a Donosti, em diu que la Laia és mare i és quan decidim enviar-li el guió i ella ens va respondre de seguida que volia participar a la pel·lícula. I després el procés de treball amb ella ha estat un gust perquè hem pogut assajar moltíssim, hem parlat molt del personatge, m'agrada molt perquè jo quan veig la pel·lícula sento que ella ha estimat a la Irene i no l'ha jutjada, tot i que té moments desagradables, incòmodes, que et pot resultar antipàtic el personatge, i ella l'ha defensat des d'un lloc molt bonic. Hola. Me he escapado un poco antes. Crec que la trèiem de la seva zona de confort, perquè, clar, no només el que fa la Laia explica coses, sinó que també l'enquadre, la càmera i el ritme intern de la seqüència està explicant moltes coses. Tampoc us podeu creure que una primera relació de parella dura per sempre, no? Tontos no som. Formar part del cicle li dona a la pel·lícula un recorregut i li dona una vida per sales i llocs que de manera injusta, no? El circuit comercial no permet que arribin pel·lícules més petites com la nostra. I llavors és una oportunitat d'arribar a espectadors que potser no podrien veure la pel·lícula. La grieta dels encantats. Son unos seres que viven ahí. Es que son un poco raros, no les gusta a la gente, ¿sabes? Y si te acercas mucho te encantan, te conviertes en uno de ellos y ya no te puedes escapar.